Hola a tothom, què tal? Com estem? Avui entrem al Territori Z amb companyia, ja ho veieu perquè estem amb el Sergi Lores, que és meteoròleg, i amb ell volem parlar de canvi climàtic, de meteorologia també, de contaminació, una mica de tot plegat. Què tal, Sergi? Com estem? Bona tarda. Molt bona tarda, Martí. D'entrada, deixa'm preguntar-te, tot just per començar, és veritat que la contaminació ha disminuït molt aquests dies de confinament? Doncs sí, i Déu-n'hi-do, hem pogut veure i hem pogut comprovar que ha disminuït. Sobretot ho vam començar a notar durant les primeres setmanes de confinament. De fet, sobretot a l'àrea metropolitana de Barcelona, és on més s'ha notat. Pensa que és on s'acaben emitint més gasos contaminants, perquè principalment el que hem notat, o el que s'ha notat al llarg d'aquestes setmanes, és que ha baixat molt un gas, entre d'altres, que és el diòxid de carboni. Perquè es fa una idea, el diòxid de carboni és el principal gas que emeten, doncs, en aquest cas, els vehicles de motor. Principalment, doncs, la majoria de gasos, en aquest cas, de diòxid de carboni que tenim sobre la ciutat de Barcelona en un dia normal, doncs la majoria d'aquest gas doncs, provenen del trànsit rodat dels vehicles a motor. També hi ha un altre percentatge menor que provenen de les calefaccions, de les combustions, en aquest cas d'altres fonts. Però principalment, com diem, del trànsit rodat. Què passa? Amb el confinament tots ens hem hagut de quedar a casa, per tant no hem hagut d'agafar el cotxe, no hem pogut agafar el cotxe i per tant s'ha notat molt doncs, la reducció d'aquest trànsit rodat a la ciutat de Barcelona. I per tant, doncs, si el cotxe estem dient que és el principal emissor, en aquest cas, un dels principals emissors de gasos de CO2, en aquest cas, doncs, si no s'ho fet ús durant aquestes setmanes, doncs era previsible doncs, que aquests gasos doncs, es veurien reduïts. De fet, perquè ens fem una idea, l'Organització Mundial de la Salut recomana que la mitjana anual de diòxid de carboni, en aquest cas per microgram per metre cúbic, que és la mesura de concentració que s'utilitza, no superi els 40, Martí? Doncs tu fixa't, durant aquests mesos, abans del confinament, doncs estaven emetent doncs, 5 vegades més del que s'ha emès durant aquests dies de confinament. Per tant, la reducció ha estat de 5 vegades, perquè et facis una idea, doncs, durant aquests mesos, durant el mes d'abril, durant el mes de març, la mitjana ha estat d'entre 15 i 30 micrograms per metre cúbic. Insistim, perquè us feu una idea, és l'unitat de mesura que s'utilitza per mesurar doncs, el diòxid de carboni. Doncs això, entre uns 20 a 30 micrograms per metre cúbic, durant aquests dies de confinament. Doncs avui, per exemple, que hi ha hagut doncs, més moviment, estem emetent fins a 60, 70 i 80. Per tant, estem parlant això, de 3, 4, 5 vegades més. I encara no hem arribat a assolir la màxima activitat doncs, del trànsit a la ciutat de Barcelona. Què passa? Perquè es doni una situació de molta contaminació a Barcelona, primer s'ha de donar doncs, trànsit, molt trànsit rodat, com el que tenim en dies normals, fora de confinament, i per l'altra, unes condicions atmosfèriques, aquí entra la meteorologia, doncs estabilitat, és a dir, que no faci vent. Si no fa vent, els contaminants queden, i per l'altra, que no plogui. Si no plou, els contaminants doncs, també es mantenen doncs, en superfície. La pluja i el vent l'esparceix i la pluja també doncs, el fa dipositar, el fa eliminar. Doncs, si agafem aquests dies de confinament, en què no hem tingut trànsit rodat, un dia de confinament, un dia amb força vent i un dia amb precipitació, doncs hem agafat els 3 factors que ens han ajudat a tenir mínims històrics de contaminació que no teníem en 20 anys a la ciutat de Barcelona. Fixa't per on. I aquí és on vull anar a parar. Destaquem el dia 10 de maig, fa pocs dies, vam tenir un dia ventós, amb ratxes mitjanes o ratxes màximes de 40-50 km per hora a la ciutat de Barcelona. Fins i tot vam tenir doncs, poc trànsit i això va provocar que aquell dia assolíssim un mínim històric de concentració de diòxid de carboni de 8,2 micrograms per metre cúbic. 8,2, Estem parlant que la mitjana en un dia normal són això, 70, 80. Per tant, una reducció impressionant. I durant la resta de dies, doncs, de fet, dels últims 20 anys, durant tots aquests dies de confinament hem tingut doncs, molts dies amb mínims per sota dels 15 micrograms de metre cúbic de diòxid de carboni.
Per tant, una reducció important, insistim, de 5 vegades aproximadament menys a l'habitual en un dia normal a la ciutat de Barcelona. Malauradament, insisteixo, avui estava mirant doncs, les unitats de mesura a veure què donaven, quins són els valors que donaven, i ens pujaven ja valors de 80 o 90 micrograms per metre cúbic de diòxid de carboni. Per tant, això 10 vegades més els mínims que vam assolir ara fa uns dies, fa uns 15 dies, a principis del mes de maig, Martí. Per tant, Sergi, tu saps que jo no sóc de números, perquè em quedi clar, és a dir, que avui divendres de confinament, fase 0,5 a Barcelona, hem doblat la xifra que recomana l'OMS, que és saludable per la salut de la gent. Exactament, que són 40, recordem, i estem tenint entre 80 i 90 micrograms per metre cúbic. Per tant, queda molta feina, vull dir, a fer. Estem doblant aquest barem que permet doncs, l'Organització Mundial de la Salut i ens hauríem de quedar doncs, amb els valors que teníem doncs, ara fa uns dies, amb poc trànsit, i per tant doncs, la clau és aquesta, utilitzar menys el transport públic, utilitzar menys el transport privat, utilitzar més el transport públic, l'ús de la bicicleta, transport, doncs, en aquest cas, més renovable, més ecològic i sostenible pel medi ambient. Per tant, la clau és aquesta, i aquests dies doncs, el confinament ens ha portat coses molt dolentes, però per l'altra banda ens ha portat, doncs, o ens ha ensenyat i ens ha fet veure coses molt bones com aquestes, no? Que sense l'ús del cotxe podem tenir una qualitat de l'aire molt més bona, en aquest cas excepcional, a la ciutat de Barcelona, cosa que feia 20 anys que no teníem. La Berta et pregunta si a Barcelona afecta el trànsit de vaixells del port a la contaminació de la ciutat. De fet, és un dels que més, també. Vull dir, de fet, les emissions dels creuers són de les que més afecta en aquestes concentracions de diòxid de carboni. Per tant, parlava jo del trànsit rodat, però és cert, i té tota la raó, que els creuers doncs, és una part important. De fet, si veiem un mapa aquests dies de Barcelona, imaginem-nos un mapa de Barcelona amb les concentracions de CO2, imagina't, en color verd les zones amb menys concentració i en color vermell les zones amb més concentració. Veiem que Barcelona pràcticament estava en color verd, les rondes tenien una mica tonalitats groguenques que indicaven lleugera contaminació, però res a veure amb els nivells alts abans del confinament. En canvi, el Port de Barcelona mostrava tons més càlids que ens indicaven que hi havia vaixells i que estaven emetent aquests gasos contaminants de CO2, entre d'altres. Per tant, insisteixo, no només el trànsit rodat, sinó també hi ha d'altres com els creuers que també acaben emetent enormes concentracions de diòxid de carboni. Sí, sí. El confinament que ha fet que aquesta contaminació disminuís també ha fet o ha obert la porta als animals a recuperar terreny, territori, millor dit. I una mica el que dèiem nosaltres fa un parell de setmanes és que no és que estiguin recuperant en el fons, sinó que és a dir, no ens estan envaint, no? Estan recuperant l'espai que els hem robat, perquè aquí les ciutats i les poblacions i les urbanitzacions sempre hi estem nosaltres i ara que no hi som, els animals tornen una mica on eren abans. Doncs sí, hem pogut veure imatges curioses. Els animals el que busquen és això, tranquil·litat, el que busquen és poder-se desenvolupar sense, en aquest cas, que els humans a vegades, no tots, insisteixo, no vull generalitzar, però a vegades hi ha alguns humans, algunes persones que acaben molestant la vida o l'hàbitat dels animals, que es troben en el medi natural, i el que ells han vist ara és això, que sense la presència humana s'han refet d'aquest espai que, com tu ben deies, just abans que s'urbanitzés, que fos ocupat o en aquest cas utilitzat per les persones i sobretot a la ciutat veiem anècdotes molt curioses com la de porcs senglars, per exemple, baixant de Collserola fins no només la part alta dels barris de dalt de Barcelona, fins i tot hem vist que baixaven carrer Val més avall. Per tant, s'han vist que han tingut molt de territori per ocupar. I a banda d'això també hem vist, per exemple, al mar, hem vist la qualitat de l'aigua del mar també ha millorat. Aquests dies molta gent que es pot apropar a la platja pot veure que l'aigua a la Barceloneta és transparent, quan feia temps que no la podíem veure tan neta. Per tant,
hem de reflexionar amb tot això i hem d'intentar que ara quan hi puguem tornar a la platja i puguem tornar a fer ús d'aquests espais naturals, doncs protegir-los, respectar-los de la millor manera possible. I també vull doncs, fer un incís perquè ara fa unes setmanes també ens comentaven des del delta de Llobregat, per tant, una zona també un espai natural amb moltes espècies animals, però amb una curiositat, i és que es troba just al costat de l'aeroport de Barcelona, doncs s'han vist en que, bé, la manca de persones fent visites al delta i alhora doncs, la manca de trànsit aeri, la manca de sortides i entrades de vols internacionals i nacionals, doncs ha fet que el delta es convertís en un espai silenciós. I això ha fet que, el que et deia abans, els animals busquen tranquil·litat i ha fet que moltes de les aus migradores que hi havia aquests dies passant per casa nostra, doncs, ostres, veiessin el delta de Llobregat diferent a com el veien abans. Un espai, doncs, amb molta, potser, amb molt de trànsit de persones i alhora amb molt trànsit d'avions, que això doncs, els dificulta poder doncs, fer ús d'aquest espai. I llavors, doncs, això, molts d'aquests animals, sobretot aus migradores, han acabat campant doncs, tranquil·lament per aquest espai natural durant aquests mesos que hem estat de confinament i ha estat també doncs, una curiositat més, no?, dins d'aquesta anècdota de que el confinament està portant a molts animals doncs, a ocupar aquell espai seu i que els humans doncs, a vegades doncs, no els hi deixem que puguin utilitzar de forma més tranquil·la. Correcte. Això pel que fa al confinament, deixa'm dir que la Roser ens recorda que també hi ha moltes fàbriques a l'àrea metropolitana que també afecten aquesta producció de CO2. Avui també volíem parlar amb tu, Sergi, una mica del canvi climàtic en diferents aspectes i ho estem veient, abans ho comentàvem a la prèvia, que avui ha sigut un dia molt càlid, inusualment càlid per l'època de l'any. Et volia començar preguntant per com notem, o com diries que notem així de manera resumida, els efectes del canvi climàtic en el nostre dia a dia, en allò més quotidià. Doncs, primer de tot, l'exemple el tenim avui, el més proper. Estem al mes de maig, estem tenint temperatures de mes de juliol, del ple mes de juliol. Per tant, són temperatures ja atípiques. No estem parlant de cap onada de calor, la que estem tenint aquests dies, perquè s'han de produir uns condicionants que ara no cal tampoc explicar, però estem tenint una calorada doncs, atípica per a aquesta època de l'any. Com l'estem notant el canvi climàtic? Doncs també fa 2 mesos, per exemple, vam tenir un rècord a l'Observatori Fabra del 3 de febrer. Va ser el dia més càlid en un mes de febrer de tota la història. 22,4 graus a l'Observatori Fabra, el mes de febrer. No estem parlant del 28 de febrer ni el 25, no, del dia 3 de febrer. Per tant, canvi climàtic es tradueix aquí a casa nostra això, en períodes cada cop més càlids, cada cop tenim o concluïm o tanquem mesos dient, quantes vegades no escoltem, el mes d'abril tanca 3 graus més càlid, el mes de maig tanca 5 graus més càlid, més càlid, més càlid, més càlid. S'està produint no ja tant amb una excepcionalitat, sinó més amb una quotidianitat de tenir doncs, mesos càlids aquí a casa nostra. Per tant, ens estem acostumant a tenir mesos cada cop més càlids i no tan freds, costa més tenir a cabo un mes que sigui més fred de l'habitual i això, per una banda, és el que estem notant. Per l'altra banda, a l'estiu, onades de calor més intenses. Què vol dir més intenses? No estarem parlant d'onades de calor de 35 graus o de 37, no, estarem parlant d'onades de calor de 44, de 45 graus a màxima, com les que vam viure l'any passat al mes de juny. Estem parlant d'onades de calor més freqüents, és a dir, no parlarem d'una o dues onades de calor a l'estiu, no, potser parlarem de 5 o 6 onades de calor, per tant, més freqüents i més duraderes, és a dir, no tindran una durada de 2 o 3 dies, potser duraran una setmana, 7 dies, 6 dies, 5 dies. Per tant, s'accentuarà tot aquest àmbit. L'altra banda, més calor també pel que fa a les temperatures mínimes. Aquests dies també estan sent notícia. No sé si avui, per exemple, a tu, Martí, t'ha costat dormir molt a la nit aquí a Barcelona. No gaire, perquè aquests dies, com que dormo poc, m'adormo ràpid, diguéssim. Bueno, vas molt cansat, potser. Sí, no, però t'he de dir que a principis de maig, que vam tenir una altra onada de calor, si no m'equivoco, no? A finals d'abril, principis de maig aquí a Barcelona, sí que vaig notar que costava dormir, i avui he de dir que he dormit amb màniga curta, cosa que feia molt que no feia, per tant sí que s'ha viscut calor aquí a Barcelona. Doncs, bàsicament això.
Estem tenint nits tropicals. Nits tropicals, saps què és? T'explico. Són aquelles nits Digues. en què les temperatures mínimes no baixen dels 20 graus. Vale? Quan una nit no baixa, quan la temperatura durant la nit no baixa dels 20 graus, estem parlant d'una nit tropical. Avui a Barcelona hem tingut una nit tropical, és a dir, no hem baixat dels 20 graus de temperatura, estem a 22 de maig. És una situació o una temperatura més normal al mes de juliol o a l'agost, en plena canícula, però no ara. A l'Empordà portem 2 o 3 dies també amb mínimes tropicals. A l'Empordà, degut a la tramuntana reescalfada, amb mínimes de 21-22 graus de mínima. Estem parlant. Clar, aquestes temperatures tropicals cada cop seran més freqüents. I més a la ciutat de Barcelona. Per què? Doncs perquè la ciutat de Barcelona es diu el que es coneix com a illa de calor. És un concepte que se li refereix a la ciutat perquè al mig del centre de la ciutat l'asfalt fa que la calor quedi molt més retinguda durant el dia i per tant a la nit costi més alliberar-la. I per tant a la nit aquesta calor queda més emmagatzemada a la ciutat i li costa més això, que es refredi aquesta superfície de l'asfalt a la ciutat de Barcelona i per tant al centre de la ciutat sempre fa molta més calor, la temperatura li costa molt més baixar que no a l'exterior. Per tant, el fenomen d'illa de calor de la ciutat de Barcelona també es veurà cada cop molt més intensificat. I molts altres aspectes, més incendis. L'any passat ho vam veure a Austràlia amb els incendis forestals de gran magnitud. També el desglaç, el 80% de les glaceres dels Pirineus ja s'han desfet. Es calcula que aproximadament d'aquí uns 30 anys acabin desapareixent totes. I per l'altra banda també els fenòmens extrems. És a dir, tempestes molt virulentes, tornados, caps de fibló, que podem veure. Caps de fibló són aquests tornados que es formen sobre el mar, que no acaben entrant terra endins. Quan acaben entrant terra endins li anomenen tornados. Fenòmens extrems, precipitacions molt intenses en poca estona. I alhora també això, potser tenim 2 o 3 mesos amb molta pluja, però en canvi tenim 7 mesos que no cau ni una gota o cau molt poca pluja. Per tant, aquests extrems aquí a la Mediterrània s'aniran agreujant cada cop més al llarg dels pròxims anys com a conseqüència del canvi climàtic. Per exemple, fa 2 anys, el 2018, van caure més de 1.000 litres aquí a la ciutat de Barcelona. L'any passat vam entrar dins de la mitjana, però per poc. I aquest any està sent ja més plujós. De fet, està sent, crec que portem ja 400-500 litres, si no recordo malament, però hi ha punts a Catalunya, cap a l'Ebre, que ja superen els 1.200 litres per metre quadrat. Per tant, aquests extrems s'aniran accentuant al llarg dels pròxims anys. Per l'altra banda, també augmentarà el nivell del mar, probablement. De fet, ja l'Observatori de l'Estartit, a la Costa Brava, aquí el nivell del mar ha augmentat 10 centímetres durant els últims 30 anys i 7 dels quals han estat durant aquests últims 10 anys. Per tant, el que et deia, es va accentuant aquest extrem, aquests efectes del canvi climàtic es van accentuant any rere any a mesura que van passant el temps. I bàsicament serien alguns. Hi ha molts altres, però a grosso modo aquests són els que potser m'he notat i que ens afecten més també aquí a l'àrea de Barcelona. Deixa'm dir, per anar llegint els comentaris, que la Roser ens deia que avui ha dormit, ho tenia per aquí, amb ventilador, la Roser aquí a Barcelona, i també ens preguntava si pots recordar ràpidament, Sergi, la Roser, els valors mitjans de Barcelona abans de la pandèmia del CO2 a Barcelona, el que comentàvem abans dels nivells de CO2 aquí a la ciutat de Barcelona, abans de la pandèmia i després, perquè la Roser ens ho preguntava, per deixar clara també aquesta xifra en un moment. Bueno, doncs, bàsicament, abans de la pandèmia podem tenir dies amb més de 100 o 110 micrograms per metre cúbic de diòxid de carboni. És el que et deia, s'ha reduït per 5 de mitjana aquestes concentracions. Ara estem tenint el que et deia, avui teníem entre 80 i 90, per tant, doncs ja s'han com aproximadament triplicat, per tant, perquè lentament s'està recuperant aquesta activitat humana, industrial, trànsit rodat, etc. Probablement encara augmenti més durant els pròxims dies. També l'anticicló aquests dies ajuda a que aquests contaminants quedin més encallats en l'àrea de Barcelona i en tota l'àrea metropolitana. Estem parlant de les zones amb més conurbació i això també ajuda a que tinguem aquests valors. Això en un dia de vent, doncs probablement no tinguem, o en un dia de pluja.
Ara mencionaves les glaceres, et volia preguntar per l'esquiada, segur que hi ha gent aquí que li agrada esquiar. Aquest any hem pogut esquiar poc perquè ja al març està acabant la temporada, però ja ens vam tancar a casa. Si haguéssim pogut anar a esquiar aquest any, cosa que no ha sigut així, s'hauria acabat abans la temporada, és a dir, la neu s'ha desfet ara abans que l'any passat o que fa uns anys. Hem tingut neu, però sí que és cert que enguany hem tingut calorades molt avançades. Hem tingut un inici d'any també molt càlid, al mes de febrer, amb aquests rècords de temperatura que et comentava. Al mes de març també vam tenir temperatures, doncs això, en alguns casos per sobre, i al mes d'abril hem tingut doncs, calorades destacables. De fet, les calorades aquestes al mes d'abril han acabat desfent la neu. Enguany, el 3 de maig es va acabar de fondre la neu del Port de la Bonaigua, al Pallars Sobirà, i això, perquè us feu una idea, el 3 de maig va ser, perquè us feu una idea, va ser un mes abans del normal, de l'habitual. Per tant, normalment, aquesta neu, estem parlant de la zona més alta del Pirineu, la Bonaigua, a l'Alt Pirineu, per tant, on normalment hi neva més, on normalment la neu doncs, es manté durant més temps. Per tant, aquí la neu s'ha fos un mes abans de l'habitual, i segons el Servei Meteorològic de Catalunya ha estat la vegada que s'ha fos abans en 23 anys en dades, superant la del 2011 que es va fondre llavors el 5 de maig. Per tant, enguany, en aquest cas, la neu s'ha fos com mai abans s'havia fos tan aviat. Per tant, ha estat un rècord en aquest sentit. Enguany la temporada de neu, però, ha estat deficitària cap a algun sector del vessant nord del Pirineu. Tinc aquí apuntat que l'abril, com et deia, va ser càlid. Això va ajudar a que la neu es desfés i alhora, com vam tenir temperatures altes, però va ploure molt, tota aquesta pluja que va caure, no només aquí a Barcelona o a poblacions a altituds baixes, sinó que també va ploure per sobre dels 1.500 metres, no va anar fins per sobre dels 2.000 metres, per tant, molta de la neu de les estacions d'esquí es va acabar fonent per aquesta aigua líquida que la va acabar fonent. Per tant, ha estat un any, com dèiem, en algun cas deficitari cap al Pirineu més occidental, cap al Pirineu, però t'he de dir que el temporal Glòria va deixar molta neu al mes de gener cap al Pirineu més oriental, cap a la zona de Núria, cap a la zona d'Ull de Ter, a Vallter 2000. Però insisteixo, les últimes calorades i les pluges a cotes ja molt altes han acabat desfent molta d'aquesta neu. I per tant ha estat, insistim, l'any en què la neu s'ha fos abans d'hora. Tres coses ja per anar acabant si ens queda temps i deixem recordar que si la gent té dubtes o preguntes ens les pot anar dient o comentaris o reflexions. Ara parlaves de la temporada Glòria que vam patir el mes de gener i pel que deies abans, entenc que ens hem de començar a acostumar a temporals, a fenòmens extrems com el Glòria i que cada cop de manera més freqüent també ens anirem patint. Doncs sí, a veure, temporals com el del Glòria ja s'han produït al llarg de la història. No ens enganyem, n'hem tingut. Però sí que és cert que el que et comentava amb l'escalfament global, doncs aquest tipus de fenòmens cada cop seran més habituals. I de fet l'atmosfera doncs, acabarà entrant en una altra dinàmica durant aquests pròxims anys respecte a la que hem tingut fins ara. Hi ha factors humans que hi contribueixen, que fan que el clima actualment es comporti d'una forma molt més alterada que ara fa uns anys, i això fa que temporals com el Glòria, que són més habituals, per exemple, al mes d'octubre o novembre, quan tenim l'aigua del mar molt calenta i ens arriben masses d'aire fred i, per tant, el contrast tèrmic provoca que es produeixin precipitacions i tempestes molt intenses, doncs fa que tot aquest tipus de factors tan humans que incideixen en el clima i en aquest canvi de dinàmica, fenòmens com el Glòria s'acabin produint també fora de temporada, no només, per tant, durant la tardor, que és quan són normals aquí a Catalunya, sinó també fora d'aquesta època d'any i, per tant, també a l'hivern. Abans també ho mencionaves, el tema de com puja el nivell del mar a la costa del nord de Catalunya, comentaves. Anem camí per les xifres de l'any més càlid de la història, que se suma un any més de rècord als que portem últimament. Això quines conseqüències pot tenir a nivell d'aquí, però també a nivell global d'arreu del món? Si cada any, cada cop és més càlid, què pot acabar passant? Doncs mira, Martí, és cert que anem al 2020 camí de l'any més càlid. Els 4 primers mesos han estat els més càlids a Europa, d'acord? No en tot el món, que de moment és el segon més càlid.
De fet, a Sibèria ha estat la regió més càlida fins al moment d'aquest 2020. De fet, la temperatura, si no recordo malament, aquest mes d'abril ha estat 5 graus més alta de l'habitual i això provoca també molts incendis. I, per tant, aquest és una de les conseqüències. Incendis forestals i els que t'he comentat abans com a possibles i com a factors i com a resultat del canvi climàtic que tindrem aquí a Catalunya. Però tenia aquí algunes dades perquè et facis una idea de que... A veure, ho tenia per aquí apuntat... Aquí. Canvi climàtic, la neu... Aquí. Actualment, la temperatura és 1,1 grau per damunt, diguem-ne, als valors industrials. Val? Què passa? Si continuem emetent, abans parlàvem del CO2, del diòxid de carboni, si continuem emetent la mateixa quantitat de diòxid de carboni, per tant, si continuem amb les mateixes polítiques que tenim climàtiques i no fem res, d'aquí uns anys, el 2030, haurem emès 65.000 gigatonelades de diòxid de carboni. Perquè et facis una idea, una tonelada és la que emet una persona anant i tornant amb avió de Barcelona a Copenhague, perquè et facis una idea. Per tant, 65 gigatonelades de CO2. Què hauríem de fer? Doncs, si no tinguéssim polítiques, arribaríem a emetre 65. Amb les polítiques actuals, unes 60. Per tant, tampoc és que reduïm gaire amb el que tenim amb les polítiques d'ara. Per limitar la temperatura als 2 graus, que és el que es demana, s'haurien de limitar a 42 gigatonelades al 2030. Què passa? L'ideal seria limitar la temperatura no a 2 graus, sinó a 1,5 graus, segons els experts, per evitar efectes com els que ara t'explicaré. Per tant, hauríem de reduir aquestes emissions de CO2 que abans t'he comentat, no a les 60 que estem emetent ara, sinó a les 25. Per tant, molta feina. El més preocupant, doncs, el desgel dels pols, augment del nivell del mar, incendis forestals, fenòmens cada cop més extrems, huracans cada cop més abastadors, sequeres molt més perllongades, com a conseqüència fam, gana en països poc desenvolupats. Clar, és que tot és una roda. I aquí l'única clau està que els polítics han de donar resposta, d'haver consens polítics i no generar cap aparador, com els que estem veient últimament, sinó que hi hagin polítiques, hi hagin a la pràctica fets i que es duguin a terme, perquè si no, de fet, no hi ha aturador ja. Vull dir, tenim la Terra, el clima manté una inèrcia, és a dir, amb el que hem emès ja fins al moment, tot això ja tindrà unes conseqüències, encara que ara mateix paréssim d'emetre aquests gasos, però sí que és cert que si a partir d'ara ens posem les piles, aquesta devastació, aquestes conseqüències, en comptes de ser tan majors, podrien ser una mica menors i, per tant, podríem intentar mitigar aquests efectes del canvi climàtic que et comento. I ja per acabar, Sergi, volíem plantejar una mena de repte o de joc. Aviam si ens pots explicar a la gent que ens està escoltant i a mi mateix, perquè jo tampoc en sé, com es fa una previsió del temps? És a dir, tu al migdia, quan fas la previsió, ens expliques a la tarda, demà, d'aquí uns dies, quin temps farà. Això com es fa? Com endevineu el futur, per dir-ho així? Doncs mira, utilitzem el que se'n coneix com a models meteorològics. Un model meteorològic, perquè us feu una idea, és, bé, el que ens explica és on plourà, quina temperatura hi haurà, quina humitat hi haurà, si farà molt o poc vent en un lloc determinat. Això nosaltres ho rebem amb mapes. Però darrere d'aquests models meteorològics hi ha uns valors numèrics, molts números, i aquests números com s'obtenen? Doncs a partir d'equacions infinites. I això ho fan unes macrooperadores, uns macroordenadors, amb un servei i amb una velocitat impressionant. Clar, per saber, un apunt només, per saber aquesta previsió del temps, cal saber el temps real, el temps que farà mateix. Per saber el temps que farà mateix, si sabem el temps que farà mateix, podem una mica preveure el que farà, no nosaltres, aquests ordinadors. Què està passant ara? També com a curiositat del confinament, que estan havent menys vols internacionals, nacionals. Els avions proporcionen aquests models, aquestes administracions que proporcionen aquests models climàtics, meteorològics, moltes dades de les temperatures i els vents que hi ha, no només aquí en superfície, que són els que obtenim a través de les estacions meteorològiques, sinó també en alçada.
Si no tenim avions volant, no tenim dades. Per tant, ens estem donant compte que aquests dies alguns models fallen una mica més de l'habitual. I és aquest el motiu. Per l'altra banda, el que et comentava, nosaltres, això, arribem a la tele, en el meu cas, doncs em miro els models meteorològics, el que et deia són aquests mapes en el que ens indiquen les temperatures sobre un mapa, temperatura, precipitació, vent, llavors hi ha molts altres factors que també incideixen i arran d'això doncs ens podem crear un pronòstic a partir d'aquests mapes que ens mostren amb taques, amb colors, fins i tot amb números, doncs nosaltres després això el que fem és traslladar-ho amb símbols, que són el que veieu a la tele, que són aquests símbols que preparem i que incorporem a cada regió, doncs, en aquest cas, doncs, cap al Pirineu, cap a la costa, a la Barcelona i tal. I bàsicament això, d'aquesta manera, en el nostre cas, aquí a Televisió Espanyola utilitzem el model centreeuropeu, però sí que és cert que ens agrada també comparar-ho amb altres models, no sempre ens hem de quedar amunt, però sí que cal comparar perquè hi ha molts models, hi ha el centreeuropeu, hi ha l'americà, hi ha el japonès, i hi ha molts. Per tant, a vegades cadascú diu la seva. I a més temps vista, la dispersió és major. Per tant, a vegades costa fer un pronòstic, sobretot ara aquests dies no, perquè es posa tranquil el temps anticiclònic, però quan hi ha tempestes o situació animada, amb moltes precipitacions, amb moltes pluges, amb vent i tal, doncs costa una mica més perquè a vegades els models divergeixen una mica. I bàsicament és aquesta. A partir del model extraiem l'informació i la traslladem doncs, en models, en aquest cas, amb mapes, amb símbols, amb temperatures, amb coloraines, amb línies que pugen, que baixen, una mica perquè entengueu, els que veieu, doncs, si farà més o menys calor, si plourà o no plourà, i més o menys ho intentem doncs, això, endevinar. A vegades costa, a vegades fallem, però bueno, quasi sempre l'encertem. Però jo també et dic una cosa. Jo crec que a dia d'avui, clar, la gent té molts smartphones, té iPhones, té mòbils, que li diu la previsió exacta allà on està. Vull dir, clar, jo, per exemple, et posaré un símbol per Barcelona, però aquest símbol de Barcelona afecta el Badalona, afecta a Sant Boi de Llobregat, afectarà a Pallejà, afectarà al Prat, afectarà a Sant Cugat fins i tot. Clar, ens podem trobar que posem un ruixat sobre aquesta àrea de Barcelona, però potser al Prat plogui, però a Sant Cugat no plogui. Per tant, aquí estem acontentant la gent del Prat que diu, ostres, tenia raó el del temps, però el de Sant Cugat dirà, hòstia, que el del temps ha dit que plauria. Per tant, a vegades ens costa en aquest sentit i, per tant, doncs, la gent ha d'entendre que, clar, nosaltres posem, si no recordo malament, 10 símbols en un mapa de Catalunya i, clar, vull dir, a vegades costa. Els smartphones a dia d'avui doncs, ens donen la previsió exacta en el punt que estem. Algunes fallen més, d'altres no tant. Però per això que això, si estàs en un punt en concret, doncs el mòbil et dirà la previsió concreta en aquell punt, arran, el que et deia abans, aquests models numèrics que et donen la previsió exacta en una coordenada exacta en la que et trobes en aquell punt en concret. Doncs jo crec que s'ha entès força bé com funciona la màgia de la meteorologia. Hem parlat de contaminació, de confinament, de canvi climàtic. Sergi Lores, un plaer conversar amb tu i respondre i resoldre aquests interrogants i esperem que a poc anem tornant a la normalitat, però també conservant el planeta i seguint reduint aquesta contaminació. Hem de fer una reflexió entre tots i espero que sí. Així que quan tornem tots, esperem cuidar tal com tenim ara el planeta, doncs mantenir-lo igual de net, igual de sa, igual de viu i que tots plegats hi puguem conviure humans, amb la natura i els animals, pobrets. Gràcies, Martí. Gràcies, Sergi. Que vagi molt bé. Una abraçada.